7.000 alumnes de 18 instituts de la ciutat participen en les activitats de la Setmana del Cervell, que impliquen 18 centres de recerca de Barcelona i els seus investigadors per despertar en els estudiants l'interès per la ciència. Això és una oportunitat de tensar els centres educatius a la ciència, una oportunitat més, i treballar amb les vocacions científiques, perquè necessitem científics, necessitem bons científics, i per tenir bons científics d'aquí, doncs necessitem que des de molt joves doncs entren en contacte amb divulgació, entren en contacte amb la gent que està fent bona ciència i excel·lent recerca a la nostra ciutat. Pues veieu, aquí us ensenyo uns talls de cervell muntats sobre un porta, i aquests portes després els tenim amb uns anticossos que tenen marcat un fluòfor i els mirem al microscopi. Una d'aquestes activitats gratuïtes és la visita que estudiants de primer de batxillerat han fet als laboratoris de l'Institut d'Investigacions Biomèdiques de Barcelona a l'Hospital Clínic, on han pogut veure com treballen els investigadors per trobar remeis a malalties del cervell. Per fer imatges d'un cervell d'un animal molt petitó necessitem una màquina tan potent, per això mateix, per tenir una resolució molt bona. Bueno, he aprendido cosas hoy. Por ejemplo, los tipos de estudios en las células cuando cultivan, también los medios que utilizan, que lo pueden hacer in vitro, in vivo, y eso de los ratones que no lo había visto nunca. Para mí esta salida ha sido importante porque la ciencia es algo que hay que ver y en el colegio normalmente no podemos observar, no tenemos microscopios potentes y con esto podemos ver el día a día de un científico que hace investigación. La visita s'ha tancat amb una xerrada sobre l'ictus, una malaltia que ja és la primera causa de mort a Catalunya i provoca nombrosos casos de discapacitat. El Clínic, de fet, és un dels centres on la investigació en aquesta matèria està més avançada. Tenim un tractament que és la trombolisi, que fa 20 anys no era impensable, que està fent molt per ajudar els malalts, però no n'hi ha prou. De fet, s'està fent molta recerca i a l'Hospital Clínic penso que podem dir que som pioners. El grup de neuròlegs vasculars de l'hospital han desenvolupat ara mateix un fàrmac que està en fases clíniques i que de moment tenim molt bons resultats. La Setmana del Cervell no només preveu visites als centres de recerca, també s'han programat xerrades científiques als centres educatius per als alumnes de primària, ESO i batxillerat de les escoles barcelonines. Permetem que l'animal es desperti.